Més que la idea de fer l'amor venia en taxi, la idea ve de volíem fer un homenatge al teatre d'aficionats de Catalunya. I aleshores, l'amor venia en taxi és una obra que es va estrenar l'any 1959, que és del Rafael Anglada, i que ha estat una de les obres més reeixides i més representades i que coneix tot el teatre d'aficionats de Catalunya la coneix. I llavors ens va semblar que era, dir l'amor venia en taxi i ja sabia tothom el que volia dir. El teatre d'aficionats és una de les bases de la cultura teatral del país. Vull dir, si Catalunya ha estat coneguda per ser una de les fonts principals del teatre a tot l'Estat, ha estat pel teatre d'aficionats, jo penso, perquè és una tradició cultural que ens ve de més enllà i que la gent, després de sopar, era el costum d'anar a fer teatre, assajar una obra de teatre un dia a la setmana. Quasi tota la gent que ens dediquem al teatre, professionalment aquí a Catalunya, tots provenim, d'una manera o altra, del teatre d'aficionats. Un musical Made in Cubana fet a la catalana ho hem posat perquè nosaltres realment musicals, encara que tots els espectacles cantem, ballem i ho fem a la nostra manera, no els considerem musicals, considerem que és teatre amb cançons i música. En aquest cas, doncs sí, fem com una espècie de musical, per això diguem Made in Cubana, i fet a la catalana, perquè és en català. Trobareu les característiques típiques d'un espectacle de la cubana. O sigui, per exemple, una cosa fa riure, que hi ha participació, que hi ha molta música, que hi ha molta ball, que hi ha sorpreses, és entranyable en aquest cas, és tendre, molts personatges, amb molta música, participació, color, en fi, el de sempre, el de sempre. El Romea va estar el primer teatre on nosaltres vam fer un espectacle de teatre tancat, com a professionals. Va ser el Romea amb la Tempestat, que això va ser l'any 86. Jo els diria que vinguessin perquè serà únic, però no únic perquè serà estupendo, que potser també, sinó que serà únic perquè realment només ho farem al Romea. Farem el Romea, no ho farem enlloc més, no es farà gira, no es farà res. Però és un espectacle que està pensat pel Romea i prou.